Roser, allò que explicaves l'altre dia dels grups editorials. Que publiquen en català, sí. Pot ser que els grans grups estiguin comprant les independents com a peça tan Un periscopi? moment, si vols, comencem pel principi i pel grup més gran, grup 62. Si ara anem a qualsevol llibreria o biblioteca, trobarem desenes d'opcions de llibres en català, però fa prop de 20 anys la cosa no era així. Tot i que molt abans ja hi havia agrupacions, partim del 2006, quan Enciclopèdia Catalana, Grup Planeta i La Caixa van sumar forces per formar Grup 62. Integrava segells com Proa, Pòrtic, Empúries, Edicions 62 o Mina, aportats per Enciclopèdia, i les edicions catalanes de Planeta, En Columna, Destino o Timun Mas, en l'objectiu de concentrar gran part de l'edició en català en un únic grup. Des dels inicis, el grup va dominar el mercat. 7 de cada 10 llibres eren del seu catàleg, exercint una mena d'oligopoli editorial. A poc a poc van anar ampliant segells i el 2013, en plena crisi, La Caixa es va retirar de Grup 62, mentre que Enciclopèdia sortia també el 2014 per seguir operant independentment arran de conflictes interns, segons he pogut llegir. Un segon, perquè el 23 compren un 60% de Bromera. Este 2025 s'ha integrat Periscopi, una editorial fundada el 2012 de les més destacades entre els independents. Segons ha anunciat el seu editor, Aniol Rafel, manteniran l'equip, la seu i la identitat, i la unió permetrà també dotar-se de més recursos per a seguir creixent i potenciant la presència dels seus llibres i autors. Si vos quedeu, pront parlarem també de Penguin i Abacus Futur. Adeu!